Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful. Here we go with the sunlight on our skin. It's a brand new day. It's ours to take and we will let it in. This is where the adventure begins. La Vall d'Avui acull durant 4 dies la quarta edició del Buff Mountain Festival i els campionats del món de Skyrunning, on els Pirineus toquen el cel. La primera jornada serveix per realitzar la roda de premsa d'obertura de festival i començar a recollir els dorsals per la Buff Epic Trail, les curses de muntanya. Els màxims favorits de la victòria estan preparats per competir. コンディションはすごくいいです。2週間前にね、ここに入ってきて。 Les meves condicions són bones. No tinc jet lag, ja que vaig arribar fa 2 setmanes. He preparat aquests campionats molt bé. 日本にはね、このように急なね。 Al Japó no hi ha sancions tan costerudes, així que no l'he pogut preparar al Japó, però el meu punt fort són les pujades, així que demà intentaré premar fort i si guanyo seré molt feliç. 攻めまくりたいなと思います。で、それでね、結果的に勝つことができたら僕はとても嬉しいです。 El Romànic i la Vall d'Avui estan estretament vinculats i formen un binomi màgic. Oiana Cortázar ens explica les seves impressions prèvies a la cursa. Hace creo que unos 2 años o 3 que no corro 1 kilómetro vertical, pero dentro de mis entrenamientos siempre tengo unos recorridos fichados por ahí por donde vivo en los que entreno específicamente terreno de kilómetro vertical o recorridos como kilómetro vertical. Quedaba un dorsal disponible y el seleccionador pues me lo ofreció. La verdad es que si tenemos en cuenta todos los trayectos que puede tener una carrera, subir, bajar, tal, pues a mí lo que más me gusta es subir. Así que dije, oye, pues ¿por qué no? Hace 9 años, en el 2012, aquí mismo gané el Campeonato del Mundo de Kilómetro Vertical y podría ser una bonita manera de volver a recordarlo, aunque a mis 37 años pues probablemente me tenga que enfrentar a rivales más jóvenes y con más chispa y otro ritmo, ¿no? Bueno, al final un vertical sempre és un recorregut molt exigent, no? I com el seu nom indica, molt dret. I al final el recorregut de la vertical del Campionat del món en aquest any és un recorregut dret, directe, i al final l'has de preparar doncs, això específicament, no? A casa, per sort, jo visc a la Cerdanya, a la Molina, llavors tinc bastantes pendents com per entrenar-ho, i al final és això, físicament, treballar molt específicament el tipus de pendent i apretar tot el que es pugui. M'agraden les verticals, em solen donar bastant bé. Potser no hauria d'haver dit això, però espero fer-ho bé. M'esforçaré al màxim. Els campionats del món estan a punt de començar i es respira un gran entusiasme a la Vall d'Avui. El quilòmetre vertical és una prova agònica. És vital escalfar bé i mentalitzar-se del que vindrà en els pocs més de 3 quilòmetres de cursa. Tots els participants estan més que concentrats, visualitzen la seva estratègia i... sortida! Els corredors s'endinsen ràpidament al poble, encarant la pendent. Voler ser massa ambiciós, en els primers compassos, pot passar factura. El japonès Ueda demostra tenir bones sensacions i es destaca dels seus rivals. A falta de menys d'1 quilòmetre per a la meta, el nipó deixa clar que les pujades són la seva especialitat i va a per l'or. L'espanyol Dani Osanz intenta apropar-se a Ueda i visualitza la distància que els separa, intentant reduir-la. El suís De Lorenzi segueix lluitant per les medalles i no desisteix. Té un petit forat i pot aconseguir el bronze. Els participants es deixen fins a l'últim alè en la pujada. Cada vegada és més difícil avançar. Ueda no es deixa sorprendre i arriba a meta fins i tot celebrant el seu triomf. Un desgast intens que es percep a l'arribada. Ueda és el nou campió del món de vertical. Osanz té al seu abast la medalla de plata i arriba eufòric. Una gran conquesta.
De Lorenzi, per la seva part, manté la seva tercera posició i ocupa l'últim esglaó del podi. Arriba exhaust i agafa aire mentre fa broma amb Ueda. Una cursa molt ràpida. Els metres finals es fan eterns i un cop creuada la línia de meta se celebra com una victòria. Força, resistència, constància i superació es barregen en una primera prova dels campionats del món que està meravellant a tots els presents. La cua de participants és impressionant i la primera dona va molt destacada. La txeca Basinova sembla que no dona opcions a les seves rivals. La seva principal perseguidora es tracta de Cortázar, encara lluny de la txeca. L'espanyola es manté sòlida i intenta anar per la líder. Basinova visualitza la meta i no mostra debilitats. És la nova campiona del món i entra molt feliç, però alhora desfeta després del gran esforç realitzat. Necessita recuperar-se i assimilar el seu triomf. Cortázar aconsegueix la plata i arriba sense forces. La seva gran obstinació l'ha fet aconseguir el tan preuat metall mundial. Falta conèixer qui serà la medallista de bronze i Pessi no vol que ningú la superi. La francesa és finalment tercera i malgrat el gran cansament és visible la seva gran felicitat. La satisfacció de poder arribar a creuar la línia de meta és increïble, moments per agafar oxigen i assimilar tot el que se li ha exigit al cos. Ueda finalment s'ha imposat en tan sols 32 segons de marge respecte a Osant i De Lorenzi ha estat capaç d'aconseguir el bronze per 10 segons. Quina cursa! Els temps demostren com Basinova ha estat la dominadora emportant-se l'or en més de 2 minuts respecte a Cortázar. Pessi, sent especialista en verticals, s'emporta el bronze amb marge respecte a la sueca Elcott. Una vegada recuperats de l'esforç del matí, se celebra la presentació dels campionats del món de skyrunning amb la representació de totes les delegacions. Alhora també se celebra la cerimònia de lliurament de medalles del vertical, màxim orgull dels millors skyrunners internacionals. Excited and super happy. It was for me very unexpected because Ha estat molt interessant perquè no sóc especialista en vertical. En realitat aquesta és la segona vegada a la vida que participo en un. Ha estat una mica dur al matí. Estava cansada després de les 13 hores de vol. He tingut alguns problemes d'estómac, però a la segona meitat tot ha anat molt bé. Però sí, me les he arreglat i he acabat en primer lloc. Ha estat una gran experiència i estic supercontenta. Ueda es mostra molt feliç per l'or obtingut. とても今すごい、ハッピーな気分です。Estic molt content, sabia que en Daniel estava molt fort. Es tracta d'un noi en bones condicions i he aconseguit guanyar, així que estic molt content. En els dos últims campionats del món estava lesionat, així que finalment he guanyat i estic molt feliç. Bueno, la Buff Epic en realidad no la he hecho nunca como carrera, sí que estuvimos aquí de concentración unos días antes, hace 2 semanas, y la pudimos hacer en varios días. Y bueno, este sitio es espectacular para hacer carreras de montaña, es una zona en la que, bueno, llevábamos 30 kilómetros el primer día y coincidíamos los compañeros todos en lo mismo, ¿no? Que tocas todos los palos en un tramo pequeño relativamente de carrera, ¿no? De kilómetros, ¿no? Zonas técnicas, senderos, zonas corribles, prados, piedra, hay crestas, hay de todo, ¿no? Entonces, para mí es un sitio ideal, súper bonito y bueno, encima que nos va a acompañar el tiempo, así que yo mañana con ganas de que den la salida mañana y de poder disfrutar de estos 68 kilómetros. Una primera jornada de competició que ens deixa grans estampes pel record. Ara toca descansar unes hores. La competició no para i abans de l'alba es donarà el tret de sortida de la Buff Epic Trail 68K, prova ultra dels campionats del món. 68 quilòmetres i 5.000 metres de desnivell exigents de cursa a peu que s'hauran d'efectuar en menys de 17 hores. Bueno, llevo bien de sensaciones después de haber corrido Bastión Ceuta Barcelona y a ver qué tal va la Buff, con muchas ganas de salir ya. Bueno, la hice hace 2 años a la misma distancia y la verdad que fue muy bien y espero que este año también siga igual de bien, a ver qué tal va.
Instants previs en els quals es nota la tensió amb les cares de concentració de tots els participants. Verificació del material per poder afrontar el repte. Bueno, sensaciones buenas, es una carrera bastante lenta y bastante difícil de correr para todo el mundo igual, pero bueno, las sensaciones son buenas y espero que salga un día una buena carrera y poder estar lo más arriba posible. Tots els corredors preparats ja per l'aventura. Tots els participants comencen a agafar el seu ritme idoni avançant just pel costat del riu i mentalitzant-se que la primera pujada ja serà dura. Els favorits encaren des del port de la Gelada la pujada al Coma Minyana. Veiem com l'andorrà Marc Casal lidera la prova. L'italià Luca Arrigoni el segueix molt de prop. De moment les diferències són molt petites. Els aspirants al títol es concentren en menys d'1 minut. Ja al pic de Coma Minyana, Arrigoni atrapa Casal i avancen junts. Punts tècnics que compliquen avançar per la cresta. La sortida del sol és preciosa des del més alt de la muntanya, continus avançaments en els primers compassos, i és que el més important és agafar un ritme còmode i sentir el cos. En una cursa de resistència, saber-se regular és clau. La basca Maite Mayora sembla que té bones cames i ja agafa una diferència significativa. El seu rostre d'esforç deixa entreveure que se sent molt còmode fins al moment. La manxega Gemma Arenas és la principal perseguidora de Mayora. A la primera ascensió se la veu molt sencera i comença a alimentar-se per no perdre energia. A més distància veiem a l'italiana Turini que pateix en les parts tècniques. Les seccions rocoses s'han de superar amb el cap fred. Paisatges espectaculars de Skyrunning. Toca tornar a Barruera per veure la sortida de la Buff Epic Trail 26K, puntuable per la Copa Catalana i les Skyrunner Spain Andorra Series, una cursa que serà frenètica i sense moments per descansar. Els primers classificats arriben al primer terç del recorregut a l'Estany Roy. Casal i Arrigoni segueixen amb el seu cara a cara i Miguel Eras és el seu principal perseguidor. Maite Mayora segueix amb el seu pla de cursa i la distància encara és més gran. No hi ha instants per agafar aire i aprofita el descens per fer gala de la seva tècnica. Gemma Arenas intenta apropar-se a la seva companya i es distancia de la tercera classificada. Haurà de mantenir l'avantatge. Casal aprofita el seu domini de les baixades per agafar un marge important. Sembla ser que Borja Fernández ha remuntat molts llocs i ja es troba en segona posició. L'italià ara pateix molt i perd temps. Mayora sembla que ho té tot controlat i arriba a Taüll a la meitat del traçat amb sobrietat. Habitualla i agafa previsions i segueix amb el seu camí cap al triomf. Arenas segueix la seva estela i sembla que les dues aconseguiran el doblet espanyol. La calor pot ser un factor determinant a la part final. El pas dels quilòmetres fa que les cames pesin cada vegada més. I tornem a l'epicentre del festival per veure com Daniel Castillo celebra la seva victòria al costat de Pinsac als 26 quilòmetres. Georgina Gavarró és la més ràpida en categoria femenina. Ens trobem al quilòmetre 50 de la ultra i el cansament és palpable. Casal té una bona distància i sembla que es troba en una gran forma per finalitzar la prova. Tot i això, no pot refiar-se, ja que Anguita, anant de menys a més, es troba en segona posició i està retallant temps a tots els seus contrincants. Borja Fernández, molt constant, durant tot el recorregut, segueix en tercera posició, però l'haurà de lluitar fins a l'últim metre. Miguel Eras no troba les seves millors cames i, a poc va perdent temps.
En canvi, la seva compatriota Mayora està exultant. Segueix liderant la prova amb mà de ferro, mentre Arenas segueix les seves passes per poder endur-se la plata mundial. Turini segueix amb el seu ritme i sembla que serà la tercera classificada. Falten 10 quilòmetres per completar el recorregut i Casals s'escapa. Està per veure si Anguita, molt ambiciós, serà capaç d'atrapar-lo. Mayora domina les crestes i comença a dosificar el seu esforç. No vol imprevistos. Igual que Arenas, que es mostra molt àgil. Turini, en canvi, pateix a l'última pujada. Marc Casal no falla i arriba a meta en solitari. Quina victòria més èpica! Un esforç titànic per convertir-se en campió del món ultra. Anguita és el subcampió del món i treu tota la tensió acumulada a l'arribar a la meta. El seu company, Fernández, no es creu que hagi pogut quedar tercer en uns campionats del món. I aquí tenim en Borja, que aconsegueix pujar al podi dels campionats del món. Emocions a flor de pell a la línia d'arribada. Falta saber si Maite Mayora serà la guanyadora. I sí, aquí la veiem, arribant a meta demostrant la seva gran capacitat de superació. És la nova campiona del món ultra. Arenas encara als últims metres de la prova i per fi pot celebrar que es tracta de la plata mundial ultra. Turini, amb molta calma, entra també assaborint la medalla aconseguida. Casal guanya per una mínima diferència de poc més de 2 minuts parant el cronòmetre en 8 hores, 10 minuts i 20 segons. Finalment, Fernández ha pogut controlar bé el bronze. Mayora ha estat la clara dominadora i ha avantatjat Arenas en gairebé 20 minuts. Les 3 primeres classificades han baixat de les 10 hores de cursa. Moments emotius al podi celebrant els resultats obtinguts que quedaran en la memòria dels guardonats i guardonades. Barruera, bueno, pues para mí tenía buenas vibraciones. El recorrido lo conocía porque hace 15 días estuvimos aquí con la selección entrenando, por lo que había hecho en 2 días toda la carrera, me lo sabía. Y creo que ha sido un punto importante el saberte porque, bueno, es una carrera en el que, bueno, pues es muy técnico el recorrido, con mucha piedra y de andar con muchísimo cuidado. Y bueno, pues la verdad es que el recorrido es súper bonito. Un día redondo, súper contento, ¿no? Porque decir campeón del mundo seguramente yo ya no lo podré volver a decir. Y súper feliz y bueno, y solo dar las gracias a todos. S'obre un nou dia amb els nervis de la BUF Epic Trail 42K Memorial Joan Rojas. Ahora mismo lo que estoy es un poquillo nerviosa, con ganas de empezar ya cuanto antes y que sea lo que Dios quiera. Tengo ganas de correr, hay un nivel altísimo en la maratón, pero bueno, esto va a hacer que quien gane se lo lleve más merecidamente y nada, en principio las sensaciones son buenas, pero lo dicho, va a estar muy difícil estar en el podium, no imposible, pero difícil. Instants de mentalització i sortida femenina dels campionats del món. Ritme molt elevat en el tram pla on podem veure a l'Irondell i Cortázar molt fortes. Ja es comencen a veure petits forats. Falta la sortida masculina, els màxims favorits escalfen i tenen clar que serà important no fallar en els primers quilòmetres i resistir tots els atacs dels rivals. Va a ser un calentón de la leche hasta Caldás, hasta el kilómetro 15 o así, y de ahí para adelante va a ser al más fuerte, porque hay un cacho que hay habitualmente, va a hacer calor, hay altura, técnico, ahí va a ser donde se va a mover todas las posiciones de carrera, lo más seguro.
Molto contenti di essere qua a partecipare a questo mondiale. Estic molt content d'estar en aquest Mundial. Per ara anem segons a la general i esperem acabar avui al podi amb Itàlia. Come nazione Italia. Nervis i impaciència abans del tret de sortida. Tots ells volen demostrar la seva classe. Arrencada trepidant des dels primers metres i veiem com Ueda estira el grup de favorits. Tornem a la cursa femenina, on al quilòmetre 6 la francesa Lirondelle agafa 30 segons de marge respecte a Cortázar. La primera rampa comença a marcar la cursa. A la meitat del recorregut és Ueda amb els seus increïbles trams de pujada qui va primer, amb el suís Mathys a pocs segons. El lleonès Merillas demostra el seu gran nivell tècnic i es col·loca líder abans de començar a baixar. Mathys segueix en segon lloc vigilant en tot moment i Ueda, sofrint, passa a ser el tercer classificat a falta de 14 quilòmetres. El japonès haurà de patir per mantenir el podi. I veiem Zaid Malek demostrant el seu talent en la baixada, remuntant posicions. En categoria femenina, Lirondelle segueix liderant la prova, però sembla que l'esforç li passa factura. La txeca Vasinova, que no estava en el top 10 en els primers quilòmetres, està remuntant i ja va segona. Una estratègia impecable. Cortázar veu possible el seu segon podi en els campionats i es manté tercera. Vasinova ja és la nova líder i es focalitza en fer el doblet de victòries i endur-se la combinada. Està demostrant el seu gran estat de forma. Cortázar, amb molta experiència, a poc consolida la segona posició, però ha de rematar la seva actuació. L'andalusa Pineda va tercera, però té a la catalana Molist a la seva estela. Sembla que el podi femení es decidirà per segons. Dominar els trams tècnics de baixada és fonamental per guanyar molt de temps a la línia de meta. Merillas es troba en els quilòmetres finals i sembla que està controlant molt bé la prova. Ueda, patint molt, segueix en tercera posició. Merillas, fatigat, arriba molt feliç a metes al campió del món Sky, una cursa magistral. Mathys, alleujat, es fa amb la plata i Ueda, molt content, aconsegueix el seu tan anhelat podi mundial. 3 Skyrunners increïbles que han donat un espectacle fantàstic. Vasinova manté el seu avantatge al capdavant de la prova i s'encamina cap al seu segon triomf. Ha controlat en tot moment la cursa i arriba a meta, exultant, la més forta dels campionats del món. Cortázar té a tocar la medalla de plata i creua molt emocionada. Molist és finalment bronze mundial. No s'ho creu. Vasinova s'ha fet amb el Mundial d'Sky amb més de 7 minuts d'avantatge respecte a Cortázar. Molist ha aconseguit el bronze, superant la seva companya Pineda a 19 segons. Well, it's very unexpected for me and No m'ho crec, no tinc paraules per descriure lo contenta que estic d'haver aconseguit 4 medalles. La que més m'agrada perquè és el meu color i sí, estic supercontenta d'estar a l'equip txec i haver pogut ajudar a l'equip a acabar en tercera posició. Ha estat un cap de setmana increïble. Merillas ha completat la Buff Epic Trail 42K Memorial Joan Rojas en poc més de 4 hores. Un top 10 ple d'alternatives que ha variat durant molts trams de la cursa. Comunió entre els 3 més forts al podi. Las sensaciones de hoy han sido bastante buenas. Como ya reconocí el recorrido hace un par de semanas, pude saber dónde podía apretar y dónde no, dónde me venía bien y dónde no, y así lo planteé. Intenté hacer hasta el kilómetro 15, hasta Caldás, lo más controlado posible, sin que se fuera mucho, y de ahí adelante, como empezaba una carrera totalmente diferente, técnico, con desnivel y, vamos, otra diferente totalmente, lo probé suerte y me salió muy bien. O sea, fui de menos a más y al final apreté todo lo que pude y llegué a meta primero. Bé, últims minuts d'aquesta Buff Epic Trail, amb aquests darrers participants que arriben, aquests finishers.
que és el símbol d'aquest cap de setmana, el que hem pogut viure aquí, no? De disfrutar de la natura, de l'esport, més de 4.000 participants, vinguts dels 5 continents. I bé, això és el que ens agrada i el que agrada a totes aquestes persones, no? Disfrutar d'aquest entorn, d'aquesta acollida que han tingut d'aquí a la Vall de Boí, i bé, esperem poder-hi tornar l'any que ve a disfrutar com hem disfrutat d'aquestes muntanyes tan magnífiques que tenim aquí al costat del Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici. Bueno, jo crec que no tinc paraules, vull dir que em sembla que les imatges ja parlen per si soles, vull dir que això ha sigut espectacular, el temps ens ha acompanyat increïble, la gent també, els esportistes per suposat, vull dir el valor que tenen i esperem que arribin tots en condicions, per mi això no té preu. Es tanca la 4ª edició del Buff Mountain Festival, en la que s'ha pogut viure, a més de les proves de trail que s'hi esmenten, una cursa de 12 quilòmetres el diumenge, una cita de BTT espectacular per les zones més altes dels Pirineus i diferents activitats lúdiques a l'aire lliure durant els 4 dies que ha durat l'esdeveniment. Fins la propera!